Perquè més de 55 anys duent la cançó mallorquina per tot el món, bé val un homenatge. El grup dels Vall de Mossa varen rebre ahir el seu al Teatre Principal de Palma. Una festa en què Jania Tobin i Tomeu Estaràs varen estar acompanyats per molts dels músics i dels amics amb els quals han compartit la seva vida personal i musical. La guitarra nua de Martín Díaz va obrir l'espectacle. A partir d'aquest moment, l'escenari del Principal de Palma es va convertir en una passarel·la d'amics i músics que durant 56 anys han compartit vida i escenari amb els Vall de Mossa. Des del trio de jazz de Toni Cuenca fins als Javaroyas, passant per Música Nostra i Miquel Alledó, o la Coral de la UIB. Més d'una desena de col·laboracions per retre homenatge a un dels grups de música més emblemàtics i internacionals que ha donat mai el nostre arxipèlag. Aquest és el secret del seu èxit. El que te fa aguantar és estar enamorat del que tu fas. I hem tingut la sort de poder fer música tota la vida, viure d'això, viatjar moltíssim, que ens encanta, i crec, con sus más o menos, que som parella, perquè molta gent no aguanta. Jo crec que han estat, com diríem, el buc insignia de la música mallorquina. En les Vall de Mossa hem estat com dues vies de tren, però que mai han xocat, al contrari, sempre han anat juntes. Més de 5 dècades d'actuacions per tot el món donen per a molts de records. És curiós, però, que una de les èpoques que recorden amb més nostàlgia no té res a veure amb els grans escenaris. L'època que fèrem les escoles per tot Mallorca, donàvem classes de música i composicions estrangeres en nens petits que ara avui en dia se recorden d'això. El Teatre Principal es va omplir a vessar per retre homenatge als Vall de Mossa. A Jania Tobin i Tomeu Estaràs per continuar escrivint pàgines i pàgines de la història de la música mallorquina, però també als ja desapareguts Bernat i Rafael Estaràs pel seu llegat.